Celebració a la plaça del centre d'Esparreguera del Ball de Carnaval Infantil, aquest divendres 5 de febrer de l'any 2016. Un ball infantil de Carnestoltes animat per el grup Kid Party Show, un grup format per dues noies, la Red i la Gren, i un noi, el Hey-Yo, que junt amb el seu baúl màgic ens faria viure una gran aventura per tot el món, amb música, coreografia, jocs i molt d'humor. Aquí us deixem aquesta gravació a bell principi d'aquest espectacle i que continuava acollint més i més públic. Un altre parlar, parla Núria. Molt bé. I parla la Xavi. Jo quiero. No s'han amagat, no s'han deixat. Tenim una sorpreseta per a aquestes mamis tan valentes. I aquesta? Que guapes, per favor. Aquí una mica d'espai aquí perquè els nens puguin... Sí. Sí? Nois, baixem d'aquí. Per poder ballar millor. Sisplau. Per poder ballar millor, baixem i ens posem aquí davant. Després veureu millor el guapes, vale? Portem els nostres fills i filles petits. Molt bé, doncs anem a ballar, no? Tenim ganes de ballar, mamis? Gimnàs el dilluns. No, exacte. Moltes gràcies. Vale, ara que les mames ho han fet superbé, Vinga, va, mira. No agafis res, A veure què trobarà ara, no? A veure. Què et passa? Què ha passat? no me Però què hi ha begut? ¡Que me vuelva loca! Aviam, Grin, un moment. Què et passa? ¡Que una cosa horrible al baúl! El mires tu? Mira-ho, Sí, mira-ho. Tranquila, tranquila. És que jo veig una aranya d'aquestes i és que... És que em dóna una por. És una mica... Això? Però si això no fa res. Però, Grin, si això no és res. No és res. Jo tinc por. És una màscara, ja està. Quiero. Que teniu por, vosaltres? Mira, ningú té por. Ningú. Si no fa res, no fa res. Que jo sí que tinc por, Yellow. Què li hem de dir? Què li hem de dir? No tinc por.
No tinc por!